I que la mort de la Trinca va tenir alguna cosa a veure a la televisió? És a dir, el fet que vosaltres us dediquéssiu, que entréssiu aquí amb el No passa res, programa brillantíssim que es va fer en aquesta casa, el guaita que fan ara, el Tariro Tariro, a Televisió Espanyola, això va fer que us enllaminés més la televisió que la música? Això hi ha els anys. De fet, ja feia uns quants mesos que començàvem a parlar de que cantar la patata als 60 anys no ens hi veiem. Sí, sí, sí. Ni ballar les sisters amb un bastó, vale? No. Pensem que 60 els teniu ara, en aquell sí, moment. Teniu 40. No, però era un plan. En tinc 50 i pico. Un s'ha de saber retirar i les performances que feia la Trinca és molt difícil mantenir-les si no estàs en bona forma sí. I no estàs no, però, fort. Però sí que és cert que ell té part de raó en què el que vam trobar va ser una nova etapa. Nosaltres hem anat fent etapes a la nostra vida. Nosaltres primer fèiem un grup que volien ser els Beatles. Vam veure que això no vam poder, i vam dir, bueno, doncs farem broma, no? I vam estar 20 anys fent broma. I després vam dir, ara hem trobat una cosa que ens permet fer el que sempre hem volgut fer, que és espectacle i a televisió. A televisió és molt millor que al teatre, pots fer de tot, a televisió. I després... I sobretot gèneres que connectin moltíssim amb la gent. Clar, de masses. Tu vas a mil vegades a un teatre i veu menys gent que un sol dia a la tele, no? I llavors el que vam veure, sobretot, és que era el moment de utilitzar la nostra, no sé com diria, experiència, sabidoria, o el que vulguis dir-ne, i que la cara la donés gent jove, i gent si cas que us la trenqui. Que us la trenqui a nosaltres. Ja va just, a vegades. Sí. Escolta, la possessió de paraula guanyes tu àmpliament? Sempre ha passat així? Ah, sí? Sempre ha sigut el que ha parlat més, Toni, o no? Això és un defecte no, que tinc. No, però ja el deixem, vagi fent. Ja el deixeu. Miquel Àngel, què? No, a mi em va bé. Jo només volia dir que Video Kill the Radio Star. Sí. Video Kill the Radio Star. Jo deia una cançó dels Mangas, eh? Video Kill la música. Música, cançons, algunes, escolta, els voleu veure en acció? Doncs d'alguns programes de televisió, d'alguns vídeos que es havien fet, algunes cançons de la Trinca, veiem-los també amb aquestes coreografies que preparaven. Mira. Hello. Deu ser un entorn, deu ser un desig, aquesta cava del mig. Deixa la mà, deixa la patata, de la patata, de la patata. Descontrola les neurones, les tria rodones, servirà de bacones. Descontrola les neurones, i li són els anuncis que fan a televisió. Que boniques les músiques, quin poder de persuasió. Elis, Elis, jo ja tinc un pel a pipes automàtic i tu no. Et treu, a la comunitat. Veureu, que bé que ho passarà. I així el dia de demà, ese poble cridarà, s'ha acabat el bloquil. Tu ja m'entens. Però va canviar el Barça. Sí. Va canviar el Barça. Sí, sí. Arriba un canvi al Barça amb aquella alegria. Va ser el primer 11 de setembre, em sembla, amb el Lluís Llach, amb Maria Margonet, Marina Rossell, nosaltres, sí. Ara, va ser el camp del Barça. Tu veus allà i surts i dius, 100.000 persones, tio, ara. I se't posen aquí, per corbata. No, dius, quina alegria. Sí, és una llàstima per això, que els que us dediqueu, que diguem, heu treballat molt amb l'humor, que no s'us prengui tan seriosament, no? És a dir, que el fet de dir les coses amb conya sembla que no tinguin la mateixa importància. Però això crec que sí, que s'entenia perfectament i se seguia i era un còdic entre el públic i nosaltres quan cantàvem, que era fantàstic, jo crec que s'entenia perfectament. Jo crec que nosaltres, en el fons, vam connectar més amb la gent que la majoria de gent cantava en català, perquè vam ampliar els llocs on actuàvem. Amb la gent, sense cap mena de dubte, perquè l'establishment, diguem. Ah, no, l'establishment no. Però tant us fot. Encara no s'ha d'anar cap creu de Sant Jordi, des d'aquí la reclamo. No faig cap conya. Jo és que anava a dir això. O sigui, fa poc acabem de veure, amb molt de retard, un homenatge, una medalla d'or del Parlament de Catalunya, als 16 jutges. Que ja era hora, entre dintre. Que ja era hora. Després de 30 anys o 40 ja està bé, eh? Però no creieu, ja sé que fa de mal dir vosaltres, que la Trinca es mereix també aquesta medalla d'or del Parlament? Bé,
Que ja te porto un premi econòmic, que sí que n'hi ha, però... No alimentis, no, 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 la imatge que només us moveu pels calés, home. Però els urbanos et saluden. Sí, quan et saluden. Ah, és veritat. Diu que si tens la medalla tant de saludar. No, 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 això, company, si trobeu, no sé, qualsevol creu, alguna medalla, alguna cosa que trobem per aquí... Que sigui una xapa de xoriço. El que sigui, el que sigui. Però una cosa arregladeta. Alguna cosa. Jo me'n recordo, clar, jo a casa escoltava els discos amb els meus pares, jo moltes vegades no sé què en tenia, el meu germà i jo, diguem, però cantaves les cançons, no? El cotxe, no? Vull posar el caset al cotxe era aquella del bosc. La música aquesta petxanguera i tal, doncs, fa que les músiques entrin molt bé i realment la canalla els agradava molt. Sou bons músics? No, som uns músics... Som practicons. Exacte. Eficaços. Va. Som practicons. Bueno, bons per el que fem, sí. No, no. Ara, per fer una simfonia, no, però per fer un xa-xa-xa que sigui ben divertit i que lligui amb la música i que entri a mig del coco, crec que sí que vam ser bastant eficaços. Qui té la millor veu dels tres? Jo, per descomptat. Miquel Àngel, no has dit res de la teva, tu. Jo me n'abstinc, de moment. Tu te n'abstins, del tema veu te n'abstins. Cantàvem bastant malament, però com que cantàvem tots a una, era com les corals aquestes de poble, no?, que dius, les caramelles, tots a l'hora que no es notarà tant. Ara jo tinc un record mundial. Sóc el tio amb més mala veu que més anys he guanyat la vida. És veritat, és veritat. Escolta una cosa, i clar, vosaltres, a més, el concepte tripartit no existia en aquell moment, no? Perquè vosaltres heu sigut una mica els precursors. Ja l'havíem creat, sí, sí, es feia tot d'acord amb tots tres, en un tripartit durant molts anys. Bueno, ara no es fa d'acord amb tots tres, eh? No. Home, el tripartit, no em diguis que el tripartit no haguéssiu sucat, també, no? També hagués donat, eh? També hagués donat això. Aquesta darrera època, d'aquests tres anys darrers o quatre anys darrers, és molt sucós. Això us ha passat en algun moment, de dir, d'imaginar-vos, hòstia, ara això seria una bona lletra. Sí, sí, sí. De fet, hi ha èpoques que amb l'altra feina que hem fet, vàrem treure un programa que era un paròdia nacional. La paròdia nacional, exacte. Mira, el divendres passat en parlàvem amb el Quico Pi de la Serra, que la tenia convidat, que era un dels lletristes, el Quico Pi de la Serra, de la paròdia nacional. Una mica, no tenia res a veure amb la trinca, però una mica això de posar música a l'actualitat, allà ens vam treure una mica l'espina de sobre. Allà hi tornava a ser. Escolta'm, amb el cas de la trinca, després va venir la televisió, va venir la televisió durant molt temps, i és un programa, el No passa res, que el veus 20 anys després... Això ja ho veurem demà, eh? Jo tinc una mica de por que ens queden els records, aquesta memòria selectiva, i quan el tornes a veure el dissabte, demà, pensis, no sé si està com m'imaginava. Jo crec que algun tros em farà patir i altres suposo que no. Però vaja, ho mirem-ho, no? Sí, sí, i tant, que ho podem mirar, perquè a més, la Cris, normalment al final de les entrevistes, la Cristina sempre prepara el que nosaltres diem un pollo, diguem, el que els convidats han de fer alguna acció. Que això és una cosa que jo crec que la televisió, modestament, em sembla que l'heu inventat vosaltres, no? Els convidats. Els convidats venien i se muntava un pollastre impressionant. Els convidats sabien que no estarien gaire tranquils. Nosaltres li dèiem encerronades, més que pollastres. Encerronades, no? Perquè era una encerronada ben encerronada. I era difícil encerronar aquesta gent? O potser era més fàcil perquè no hi havia precedents, Toni? No hi havia mai cap precedent. Aleshores, era convèncer el que havia de fer. Quan vàrem anar el primer dia, me'n recordo que ens vàrem donar una adreça al Reverter, ens va donar una adreça per anar a Madrid i convèncer el Narcís Serra... Que toqués el piano, no? Que toqués el piano. Ho recordo. I el taxi ens va deixar en un lloc que era de nit. Feia poc que havia arribat la democràcia de veritat, perquè havien tingut un cop d'estat i tot això. I el taxi ens deixa en un lloc que s'obre unes portes i comença a sortir soldats. I el cabron, perdó, el cabron, ens va citar en el Ministeri de Defensa. I allà vam haver de convèncer el Narcís que toqués el piano, el Mozart, el concert 21 per piano i orquestra, bueno, totes aquestes coses. A la Rocío Jurado va costar convèncer-la d'aquest cop de colze? La vàrem entrompar una miqueta, ara es pot dir. Es pot dir, ara que no hi és ja. Perquè en el camerino vàrem entrar a convèncer-la que ens pagués. I va dir, però que chiquillo, que me voy a pagar a ti, chiquillo. Que dirà la gente, això. I a mida de gin tònics durant tota la tarda vam aconseguir jo sortir i ens fotés. I ens va fotre una somanta que ens va deixar totalment tonats, perquè picava de veritat, eh? Picava de veritat. Hem de fer programes de nit, nois, perquè a la tarda l'alcohol no pot córrer. No, no, no. I això és un problema. Ni cap substància, ni res. Perdona, i Manuel Fraga, no? Manuel Fraga que va ballar amb Mònic Huguet, no? Manuel Fraga va ballar amb Mònic Huguet, sí. Això és una cosa que va dir ell. Nosaltres, el Fraga, tinc que dir-te que va ser llest, perquè és de la poca gent que, davant d'una cançó que evidentment no li agradava, va dir, m'encanta.
I si una periodista que era, la bailo ara mismo con ella, perquè el passo doble me va, no? Sí. I van dir, pues, li agafem la paraula. Perquè si una cosa tens xuleria, diguem, sí. No? També, però, escolta, què? Sí. Vale, i van dir, doncs, aquí té una periodista, que era la Huguet, i van dir, va, balli, i no sé si ho teniu o no, però es va pagar un passo doble amb la Huguet sí, allà sí, mig del plató. Una de les imatges més repetides de la història de TV3, sí, segurament. No? Després va venir el Tariro Tariro, Televisió Espanyola, sí. El Guaita que fan ara aquí, sí. Amb un sofà que hi cabíeu, em sembla, a diferència sí. D'aquest, no? Sí, jo estava per això al costat, se me'n recordo. Estava al costat.